L'Òscar Dalmau, per favor, si no en conec cap altre, som inseparables. No veieu que hem crescut junts? Ah, només falta que un necessiti un favor perquè l'altre corri a fer-li. L'altre dia, per exemple, em truqui i em diu: escolta, em fa mandra baixar les escombraries, què ho faries? Jo vaig agafar el cotxe, em planto a casa seva i sí, vaig baixar la brossa. Jo necessitava un cotxe un dia i pam, ja tenia les claus seves. Només vaig haver de canviar-li les quatre rodes, omplir-lo de gasolina, netejar-lo i passar-li l'ITV. Però tret d'això, jo tenia les claus del cotxe allà. Que ell necessita diners? Pam, jo de seguida el talonari ja té diners. Que jo necessito diners alguna vegada? Doncs el tio ve a casa i em convenç perquè em posi a treballar perquè els guanyi per mi mateix. Això és amistat. I ara, per exemple, estem aquí a l'uròleg i m'ha demanat que li porti la mostra d'orins perquè el metge comprova si està bé. Jo els he tastat i jo trobo que està saludable, però bé, no està de més que un especialista ho vegi. I a més, vol que jo passi el seu tacte rectal perquè el metge comprovi com està la seva pròstata. Òscar Dalmau? Sí, sóc jo. Passi i descobrir els pantalons. Però aquesta no sé si li arribaré per donar mai.